xiquets i xiquetes, com esteu? Bueno, espero que estigueu molt bé. Mireu, jo volia contar-vos el conte de Quin gust fa la lluna, que sé que a molts de vosaltres i a moltes de vosaltres us agrada aquest conte. Mireu, hi havia una vegada una tortuga que volia saber quin gust feia la lluna. I clar, ella veia la lluna, estava baix, veia la lluna i diu, a veure si arriba. I va començar a pujar una muntanya, i quan va arribar dalt de la muntanya, va veure que no arribava. I diu, i ara què faré? Diu, doncs cridaré al meu amic l'elefant, que segur que amb eixa trompa tan gran que té, arribem. Mireu, col·loquem a la tortuga aquí, i mireu, i va dir elefant, i l'elefant en seguida, bom, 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 va aparèixer, i va dir, tortuga, què te passa? I la tortuga li diu, és que vull saber quin gust fa la lluna, i he pensat que tu, amb eixa trompa tan llarga, segur que arribes. I va dir, puja damunt de mi, la tortuga. I l'elefant va pujar. Però, què va passar? Que l'elefant tampoc no va arribar. I l'elefant diu, ja sé, podem cridar a la meva amiga, la girafa, que de segur que arribem, perquè ella té un coll tan alt, tan alt, tan alt, que de segur que arribem. I van dir, girafa! I en això que apareix la girafa. Què passa, amics? Què vos passa? Diu, que volem saber quin gust fa la lluna. Diu, i havíem pensat en tu, perquè com eres tan alta i estires el coll, de segur que arribes. I va dir, anem a provar-ho. I què va passar? Que va arribar la girafa. I la girafa tampoc va arribar. Diu, aleshores, podem cridar a la meva amiga la zebra, que com és tan llarga, igual arribem. I van dir, zebra, zebra. I en això que va aparèixer la zebra. Què vos passa, amics? Diu, que volem saber quin gust fa la lluna. Diu, però és que jo no sé si arribaré. Diu, no passa res, puja damunt de nosaltres. Va pujar damunt la tortuga, damunt de l'elefant, damunt de la girafa. Però tampoc va arribar. I diu, vaig a cridar al meu amic el lleó, que en eixa boca tan gran que té, de segur que li pega un mos ben gran a la lluna. I van començar, lleó, lleó. I el lleó va aparèixer. Què passa, amics? Diu, és que volem saber quin gust fa la lluna i hem pensat que en eixa boca tan gran que tens, de segur que arribem. I va dir, no sé, però voleu dir que li hem de pegar un mos a la lluna? I la tortuga diu, és que si no, no sabrem quin gust fa. Diu, bé, aleshores vaig a pujar damunt de tots vosaltres. I va pujar, però tampoc no va arribar. I diu, ja està clar, cridem a la rabosa, que amb eixe nas que té, de segur que per lo menys sabem quina olor fa. I van començar, rabosa, rabosa. I diu, què passa, amics? Diu, és que volem saber quin gust fa la lluna i hem pensat que amb el teu nas podem saber quina olor fa. I diu, aleshores puja damunt de nosaltres. Però tampoc va pujar la lluna, tampoc no va arribar la zebra, la rabosa. Tampoc va arribar. I diu la rabosa, ja està clar, vaig a cridar
al meu amic, el Mico, que ell com està tot el dia pegant boig, de segur que arribem. Mireu, Mico! I diu, què vos passa? Què vos passa? Diu, i la tortuga li diu, és que volen saber quin gust fa la lluna. I diu, però és que la lluna està molt alta. I li diu la girafa, però és que com tu botes, igual arribem. I va dir, bueno, ho intentaré. Diu, puja damunt de la rabosa. I va pujar damunt de la rabosa i vinga, pega boig. Però tampoc va arribar. Mos ha caigut el Mico. Però tampoc no va arribar. Li faltava molt poquet. I va dir, a veure, un animalet que siga xicotet, perquè mos quede molt poquet. I van començar a pensar tots. I vinga a pensar. I en això que va dir l'elefant diu, el meu amic el ratolí, que és xicotet, de segur que arriba. Anem a provar-ho. I van cridar el ratolí. Ratolí! I en això que apareix el ratolí. Què passa, amics? Què feu tots així en una torre? I diu, és que volem saber quin gust fa la lluna. I hem pensat que com tu eres xicotet, de segur que arribes. I va dir, no sé, és que està molt lluny. Diu, no et preocupes, segur que arribem. I va pujar el ratolí, vinga a pujar. I mireu, li va pegar un mos a la lluna. Li va pegar un mos a la lluna, mireu. I la lluna, pobra, es va posar trista. Però li van dir, lluna, és que volíem saber quin gust feies. I era l'única manera de poder saber-ho, pegant-te un mosset. I la lluna va dir, bé, aleshores està bé, jo vos compartisc. I eixa nit, tots els animals van dormir molt tranquils perquè ja sabien quin gust feia la lluna. I segur que vosaltres ara també ho sabeu. I conte contat, ja s'ha acabat. Escolteu, xiquets i xiquetes de la lluna, espero que us hagi agradat molt. I un beset i ens veiem pronte. Adeu!